Bé, Guille, partit un altre cop complicat i partit important, no? El de dimecres a Burgos. Sí, està clar que és un partit molt important, no? per nosaltres, per com està la classificació, per la nostra ambició. I bueno, un partit molt complicat segur, perquè bueno, ells estan jugant molt bé últimament, són un equip molt fora a casa i bueno, van estar a punt de guanyar el Barça. Han guanyat els últims dos partits que han jugat, amb una pista molt complicada com Fuenlabrada i bueno, són un equip que s'està jugant molt per la part baixa i que tenen molta motivació també per aquest partit, no? Serà un partit dur, segur. Potser els aficionats no el veuen tan dur com altres, però per tots aquests factors que tu enumeraves ara és un partit dificilíssim, no? I més a la segona volta i amb el que estan jugant, no? Sí, bueno, quan jugues a la segona volta, no? Quan queden tan pocs partits a pistes on la gent s'està jugant la vida, pues sempre és molt complicat, no? La gent està jugant per no baixar i bueno, segur que el camp estarà ple, que hi haurà un gran ambient i que ells estaran ultramotivats després d'aquestes dues victòries seguides i bueno, som un equip que juguem bé, ens van guanyar a casa, no? I sabem que els hi hem de tenir respecte i jugar al 100% per tenir opcions de guanyar, no? Des del punt de vista estrictament de bàsquet, què és el que més t'agrada del Burgos, el que més et podria preocupar? Bueno, està clar que tenen una gran referència amb Dion Thompson, no? Que és un jugador pues, d'un nivell molt alt, que està fent una gran temporada. I després tenen un equip que a mi m'agrada molt perquè és un equip molt jove, amb moltes ganes, amb molta ambició, amb gent que vol demostrar coses, no? Pues, tenen molts jugadors joves que venen de l'any passat de l'Aleport, no? Com Àlex Barrera o Kuskic o Edu Martínez, Javi Vega, tota aquesta gent que, bueno, pues, són gent que volen demostrar que està en aquesta lliga per algo i que sempre es prenen els partits pues, amb moltes ganes i molta il·lusió. No? I després tenen jugadors americans bons, el Thomas, tenen un equip pues, jo crec que molt complet i molt compensat.